A l'escoltisme aquests tres elements es treballen a través d'experiències que ensenyen a establir objectius, a implicar persones i a facilitar processos. I jo diria que destaca la importància de tres elements. Un és els valors inclusius que fonamenten aquesta visió compartida, que són els valors comuns de l'escoltisme. Un segon és els atributs humans de les persones, dels líders i dels seguidors, o també en podem dir dels responsables i dels participants. I aquests atributs inclouen el compromís, la integritat i el poder confiar en la persona. Allò que es deia fa molts anys de que la paraula d'un escolta s'ha de poder confiar en la paraula d'un escolta. I finalment, les característiques col·laboratives de la relació, el fet que la relació no és vertical, sinó que és horitzontal. El lideratge, l'Àngel ho explica en el seu text, no s'aprèn des de la teoria, sinó des de l'experiència. Per això l'escoltisme treballa particularment bé les habilitats que possibiliten el lideratge. Encara que no en siguem conscients, les treballa igualment. I ho fa combinant dos eixos. D'una banda, empodera la gent jove a tenir la capacitat de construir el seu projecte de vida, amb confiança, autoseguretat, habilitats, sentit de treball en equip, valors pel canvi i implicació en la comunitat. D'una altra banda, proveeix la gent jove d'un espai segur d'entrenament, de prova-error, per prendre decisions i responsabilitats, per crear projectes, per practicar com dissenyar i facilitar processos i per aprendre de les pròpies experiències. L'Àngel explica que el lideratge no només sorgeix de qui dibuixa la visió i la comparteix, sinó de tothom qui la fa seva i treballa per assolir-la. Per això, cal recordar que les habilitats pel lideratge són com les habilitats esportives, algunes innates i altres s'aprenen. Hi ha gent que li dones una pilota i sap jugar a futbol molt bé i hi ha gent, com jo, que és un desastre. Les habilitats aquestes s'han de treballar. Però és bo recordar que liderar no és el mateix que comandar o que gestionar. Si hi ha un incendi, algú ha de donar les indicacions de què fer, i això és comandar. En el dia a dia, algú ha de garantir que les coses funcionin, i això és gestionar. Però també cal, de tant en tant, indicar quin nou camí obrir per saber on volem anar. I això és liderar. Em fa pensar aquesta idea en què fa dècades un pedagog americà va assenyalar que l'escoltisme combina brillantment els dos processos contraposats de formació del caràcter. L'un consisteix en acceptar ser guiat i el segon en guiar-se a un mateix. Una força genera identitat de grup, conservadorisme i eficiència, i l'altra, individualitat, iniciativa i progrés. Però les dues forces són necessàries en el desenvolupament del caràcter, i en això l'escoltisme és particularment brillant. Acabo fent notar que m'agrada molt com l'Àngel esmenta la importància de l'esforç i de l'exigència. Construir un món millor també vol dir ser autoexigents, evitar la frivolitat quan prenem decisions importants i ser conscients de les conseqüències de les nostres accions. En això, els consells d'agrupament o l'assemblea de l'associació són també espais d'aprenentatge i molt importants. Evitar la frivolitat quan es prenen decisions i ser conscients de les conseqüències de les nostres accions és fonamental i forma part també d'aquest procés de lideratge. Diu l'Àngel que el lideratge no és només acció, sinó també reflexió. No hi ha lideratge sense construcció de sentit. Si no, som hàmsters sempre corrents, però sense moure'ns del lloc on estem. Jo crec que avui tenim uns reptes molt grans com a societat. Tenim un repte de país, com deia la Muriel, per fer de la nostra societat una societat major d'edat, responsable d'ella mateixa. Tenim reptes amb la crisi econòmica per trobar la fórmula de com generar creixement sense generar nova pobresa, com generar un creixement que no deixi a ningú a la cuneta. I finalment, i relacionat amb això, també tenim reptes vitals. Com donar sentit a la nostra vida més enllà del consum? L'última dècada això ens ho ha deixat una mica fosc. Hem entrat molt en la lògica de que tenir més era ser més i hem oblidat allò de que el que és important és invisible als ulls. Jo diria que avui vivim en una societat amb uns reptes tan grans que no ens podem permetre córrer sense anar enlloc i per això, justament per això, ens cal
ser conscients del lideratge. Gràcies. Moltes gràcies, Eduard. Ara sí demanaré a l'Àngel Castiñeira i a l'Antoni Zabala si es poden unir a la taula. Bé, us els presento una mica, però crec que una mica com l'Eduard, doncs segurament també els teniu una mica identificats a tots dos. En primer lloc, l'Àngel Castiñeira, que és l'autor d'aquestes reflexions, ell darrerament el coneixerem perquè és el director del Departament de Ciències Socials a l'Escola de Negocis d'ESADE i dirigeix la càtedra de Lideratges i Governança des de fa més de 10 anys, si no m'equivoco. 8 anys. És doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació i la seva especialització precisament va ser en lideratge i identitat. Vam voler fer aquest llibre amb ell perquè, com m'esmentava abans el Víctor, després d'aquella entrevista, que jo no hi era però tots vam llegir, ens va semblar molt adient poder trobar una mica més de vincles entre el que ell està treballant a nivell acadèmic i el que nosaltres fem, potser d'una manera més pràctica. D'altra banda, també hem volgut convidar a l'Antoni Zabala perquè ens aporti aquesta visió més de casa nostra. L'Antoni és pedagog i és director de l'IRIF, l'Institut de Recursos i Formació, Investigació, i a més és patró de la Fundació Escolt de Josep Carol. I una mica el criteri d'aquest col·loqui és que ells dos puguin compartir des d'una vessant i des de l'altra aquesta relació que en aquest llibre intenta d'alguna manera també intuir entre el lideratge i l'escoltisme i els processos de lideratge socials. Llavors, si us sembla bé, jo el que faré és fer alguna entrada i a partir d'aquí aneu construint. Doncs, al principi de tot, faré un esment al llibre, precisament, perquè l'Àngel explica que un 50% dels processos de lideratge són innats i un altre 50% són adquirits o apresos. A mi m'agradaria que poguéssim parlar una mica de quines són les claus principals per desenvolupar els processos d'aprenentatge que donin llocs al lideratge. És a dir, tenim una part que no sabem com passa, existeix i es connecta o no es connecta, i una altra que parla més de quina manera s'aprenen aquests lideratges. Sisplau. Doncs gràcies, moltíssimes gràcies per la... Vaja, jo no sé si Marta Rosà són 2 anys des de l'inici de l'entrevista fins a la creació del llibre. En tot cas, ha estat una relació excel·lent. Justament abans de contestar la teva pregunta, mentre estava escoltant les persones que m'han precedit en l'ús de la paraula, m'ha vingut al cap, l'he buscat per internet perquè no la recordava tota de memòria, un poema de Moratín, Nicolás Fernández de Moratín. Deixeu-me que el llegeixi, és molt breu i és molt, molt divertit. En Moratín, segle XVIII, espanyol, deia, jo aquesta la recordo quan era petit a l'escola, admiróse un portugués de ver que en su tierna infancia todos los niños en Francia supiesen hablar francés. Arte diabólica es, dijo torciendo el mostacho. Perdó, l'he perduda, no? O no, espereu, sí, l'he perduda. La idea del Moratín era, nassos, un portuguès per aprendre el francès arriba adult i el malparla, mentre que un nen petit gairebé el parla de natural. I aquesta és l'admiració. Per què explico això? I què té a veure això amb el tema del lideratge i sobretot amb el tema dels escoltes? Que qualsevol ciutadà català podria dir,
veient els escoltes, un queda admirat de com és possible que la major part de gent, jo he passat pel món dels escoltes, que la major part de gent que ve del món dels escoltes disposi d'unes competències, d'unes capacitats que a la major part de mortals, pel que fa a l'exercici del lideratge, els hi ha costat molt d'incorporar. I això té a veure precisament amb la qüestió que ens demanaven en la pregunta. La connecto amb una anècdota viscuda aquest mateix migdia quan tornava de Sant Cugat a Barcelona en moto i he parat a fer benzina. Dissortadament, allà a l'Avinguda d'Esplugues, a la benzinera, havien robat el cotxe a uns turistes anglesos, ens han dit que eren uns peruans, i a la porta on pagaves hi havia els dos amb el plànol de la ciutat, només parlaven anglès, intentant explicar-li als senyors de la benzinera que volien connectar amb la policia per telèfon per poder avisar que dins portaven les seves pertinences, les targetes de crèdit, etc. Jo he arribat quan, diguem-ne, els fets ja havien passat, és a dir, que ja no hi eren els peruans ni el cotxe. No? Però és molt interessant, quan venia cap aquí i pensava en el tema del lideratge, és molt interessant reconstruir l'escena. Perquè en aquella escena, tots, és a dir, hi havia gent fent benzina, cadascú preocupats de lo seu, els senyors de la benzinera doncs, també preocupats de que totes les entrades de benzina funcionessin, un senyor a la caixa i aquells dos allà autènticament perduts demanant ajuda per que algú els connectés amb els Mossos d'Esquadra de cara precisament a anul·lar els seus comptes, bla, bla, bla. Clar, vaig a la teva pregunta. Jo he vist per alguna persona que davant, i aquesta és una idea important, davant d'un incident crític ha pres la iniciativa. Ha pres la iniciativa, ha parlat amb aquestes persones, els hi ha parlat en anglès, que els hi passa, escolta, vingui amb mi, entrem aquí dintre a la benzinera, demano el telèfon de la gent, han trucat a Mossos d'Esquadra, bla, bla, bla. I d'altres persones que s'han quedat autènticament aturades. D'entrada jo crec que hi ha persones, això ho han estudiat molt bé els psicopedagogs, que han descobert que hi ha gairebé des de la infantesa nois, noies que han fet de delegat de classe, de portaveu de grup, de capità o capitana d'equips esportius que tenen qualitats, competències. Però el més important és que la majoria, o gairebé l'altra majoria, aquestes competències les han desenvolupat en llargs processos d'aprenentatge. I per tant, rememorant l'escena de la benzinera, que té un símil amb la paràbola del bon samarità de l'Evangeli, podríem dir cada dia passem per llocs on hi ha incidents crítics. Hi ha gent que pràcticament no reacciona o queda paralitzat, i hi ha altres que prenen la iniciativa i davant de l'incident crític resol o ajuda a resoldre el problema. Jo crec que la gràcia dels dos casos, és a dir, admirós ser un portuguès, i en el cas que acabo d'esmentar, en aquests processos el cas dels moviments escoltes és molt important, perquè sense teoria, és a dir, aquesta és la gràcia vostra, que sense tenir una teoria sobre el lideratge heu desenvolupat formes de viure, de veure, de ser i de fer que inoculen en les persones capacitat de resposta davant de situacions molt diverses, moltes d'elles col·laboratives, cooperatives, de projecte, però també moltes vegades d'incidents crítics. Trobar-te perdut, trobar-te enmig d'una tempesta, haver-te de reorientar, disposar de pocs recursos per fer no sé què. I aquí és on jo crec que persones aparentment normals, ordinàries, podríem dir, podem desenvolupar elements extraordinaris. Però d'aquesta manera encara no et desvello perquè és possible això. El que dic és que perquè això passi és possible en la majoria de nosaltres, però s'han de donar determinats processos. I si voleu després jo apunto com imagino aquests processos, però si un cas dono primer la paraula també al meu company.